Jordi. Esperem que tots ja hagueu comprat el llibre, també la Rosa, i que si més no aprofiteu aquest dia per sortir al carrer, per passejar i també gaudir una mica de la nostra ciutat. Per aquest motiu, Sant Cugat Comerç, l'Associació de Comerç i Veïns del carrer de la Creu, també el Comerç de l'Avinguda Cerdanyola, l'Escola Artístico-Musical Montserrat Calduc i la Galeria Canals han organitzat una sèrie d'actes que comencen ara mateix aquí al carrer de la Creu. Música, interpretació i art es donen cita aquesta tarda en un dels punts més emblemàtics del municipi. Un punt on podem gaudir d'una de les imatges més maques que ens ofereix Sant Cugat, la del monestir. I a banda que ens trobem en ple centre, on es vertebra el municipi. Un dels barris, per cert, que sempre han demostrat més dinamisme a l'hora d'organitzar actes, ja sigui per Sant Jordi, per Nadal o també per la Festa Major. Avui és Sant Jordi, dia de la Rosa i el Llibre, i els protagonistes d'aquesta celebració del carrer de la Creu són les mateixes entitats de Sant Cugat. Per això tindrem amb nosaltres un recital de guitarra clàssica i a càrrec d'Albert Damià, que tenim al nostre costat. També escoltarem una actuació del grup Assaig de nit, dirigit per en Paulí Penya, i una celebració especial dels 25 anys de la Coral Harmonia de Valldoreix, que aquest any ha fet un compacte amb Sant Cugat Comerç i aquí ens fan un repertori de cançons. També escoltarem un bolero de la companyia Enyorada Blancaneus. Si us sembla, en primer lloc escoltem a l'Albert Damià, ell és guitarrista, ens oferirà un recital de guitarra clàssica i podrem escoltar autors com Ferran Sors, Mauro Giuliani, Matteo Carcassi o Francesco Molino en quant a clàssics. Pel que fa a música llatina, escoltarem a Nicanor Teixeira i Antonio Lago. Un aplaudiment ben fort per al Damià i comencen amb mateix. Muy mal humor. d'art i que per cert fa referència als temes de la música. Un aplaudiment molt fort. I ara ho recordem, ara serà el moment, farem una petita pausa pels parlaments, serà el moment que tindrem aquí amb nosaltres a diverses persones, entre ells, per exemple, tindrem el representant de l'Associació de Comerç i Veïns del carrer de la Creu, és en Jaume Valls, també a la presidenta de Sant Cugat Comerç, la Maria Eulàlia Gea, el director general de Comerç de la Generalitat, el senyor Jaume Engerri, al qual hem d'agrair avui la presència, que sabem que ha vingut des de Madrid per estar aquí en aquesta jornada de Sant Jordi, i també l'alcalde de Sant Cugat, Lluís Recoder. Dir-vos també que el repertori d'activitats continuarà tot seguit amb l'actuació de la Coral Harmonia. Aquest any compleixen 25 anys, han editat un compacte, 20 anys em diuen, des de Sant Cugat Comerç han editat aquest compacte, tal com fan sempre, regalant als seus clients. També podrem escoltar el bolero, el recital de poemes a càrrec de la companyia Enyorada Blancaneus. Si us sembla ara, moment que fem els parlaments, en primer lloc demanaríem la presència del representant de l'Associació de Comerç i Veïns del carrer de la Creu, el senyor Jaume Valls. Vente aquí. Moltes gràcies a tots per haver vingut aquí. O sigui, això és una mica de moviment per tots aquests veïns i comerciants que tenim aquí al carrer de la Creu. O sigui, tots, com sabeu, cada any, tant per la festa major com per totes les festes que hi poden haver, o sigui, ens acoplem i ens avenim per poder muntar coses, i en aquest cas ha sigut Sant Jordi,
i hem volgut començar una mica que no sigui una cosa així una mica, o sigui, només per avui, sinó que sigui avui el primer cop que es fa i que se segueixi fent. Jo només vull donar les gràcies a Sant Cugat Comerç perquè ens ha ajudat amb tot aquest munt. Bé, bona nit a tothom. Gràcies per ser aquí. Només unes paraules per agrair sobretot a la Coral Harmonia per haver volgut col·laborar en la tercera edició del conte que cada any volem editar per aquesta diada. Agrair de nou la presència de tothom, no vull entretindre més perquè segurament el que tenim ganes tots és de sentir-los cantar. Doncs feliç dia a tothom. Gràcies. En tants parlaments no sentirem cantar la coral, Per tant, escolteu, avui és un dia de civisme, el dia de Sant Jordi és un dia que es viu al carrer i el carrer de la Creu ha volgut convidar tothom a gaudir d'aquest carrer. Per tant, moltes felicitats i que els comerciants i els veïns del carrer de la Creu doncs tinguin l'empenta que tots desitgem. Moltes gràcies. Molt bona tarda. Unes paraules que seran breus per felicitar a tota la gent del carrer de la Creu una vegada més la seva iniciativa per dinamitzar aquest carrer tan entranyable del nostre poble. Van començar d'una forma molt seriosament durant la festa major, no pas d'aquest any, sinó festes majors anteriors, i això ha fet que la personalitat d'aquesta part de Sant Cugat sigui coneguda i apreciada per la gent de tota la nostra ciutat. Per tant, felicitats un cop més per aquesta iniciativa. Enhorabona també a la Coral Harmonia per el seu aniversari, per aquests 20 anys, i per aquesta col·laboració amb Sant Cugat Comerç, entitat emblemàtica i representativa del comerç de la nostra ciutat i que constantment manté una activitat decidida per fer que Sant Cugat sigui una ciutat amb un comerç dinàmic, un comerç que funcioni i que faci bo aquell lema que a Sant Cugat hi ha de tot, i a Sant Cugat en aquest cas s'hi pot comprar de tot. I a tots els altres, feliç diada de Sant Jordi, que estic segur que haureu disfrutat passejant pels nostres carrers i places, mai més ben dit, plenes a vessar de gent. Això fa goig, és bonic veure un dia de Sant Jordi laborable on les persones, on les famílies ho disfruten i ho viuen intensament el nostre poble i viuen intensament una diada tan important i tan emblemàtica del nostre país de Catalunya. Moltes gràcies i enhorabona a tots. Del tapís, és el que voldríem que
Fa un mes, sí. Jo cada dia, perquè jo visc al carrer Sant Bisbe, Sí. de ballada, tocant els Segarres. Ahora no me digas nada, ahora me lo van a contar así que... Ven para hablar para acá, por favor. No, pero yo me cambié de instituto. Yo también, pero este año ya. O el año No que sé, viene. no, supongo que en bachillerato. Bachillerato, Pero claro. no estoy segura. En bachillerato sí. Saludar a la casa. Sisplau, Àngels, de la Valeria. Ah, perfecte, vale? Moltes gràcies. De res. Oh, mira que maco. Ah, sí? Ai, de memòria no, gràcies. Trobo tantes coses a la bossa. Lluís Alpera, Narcís Comadira i molts d'altres. Moment que pugin aquí la companyia Enyorada Blancaneus, i si els voleu escoltar els podeu sentir cada setmana a Ràdio Sant Cugat al 91.5 de la FM, en aquest cas els dimecres a partir de 2:15 de la nit. Donem la benvinguda a Enyorada Blancaneus amb un aplaudiment.